De la vesprada els hem d'anunciar que tot seguit en A Punt Directe parlarem d'aquest avantprojecte de llei de memòria democràtica que ha presentat el govern. Esta es una ley que hace caso estricto a las recomendaciones de Naciones Unidas, del Consejo de Europa, del Parlamento Europeo. El Valle de los Caídos quedará en el futuro, con la resignificación que estudiaremos como un cementerio civil, protegido por el patrimonio nacional, donde las más de 30.000 víctimas de los dos bandos de la guerra tengan paz y respeto por parte de todos. I per descomptat volem saber quina impressió ha deixat aquest anunci del govern entre els familiars de les víctimes del franquisme, de la malaurada i tristament famosa fossa 120 del cementeri de Paterna. Allà està Sandra Calabuig, quina impressió tenen? Bona vesprada, Joan. Així s'han començat i s'han recuperat aquests treballs d'exhumació a esta fossa i assistem amb els familiars de mínim 13 persones que sabem que hi ha restes, 13 persones identificades. Assistem amb Amparo Belmonte perquè ens conti un poc què significa per a ells tots aquests passos que s'estan donant tant en aquests treballs com també en aquesta llei. Bé, bona vesprada. Pues, per a nosaltres és molt important el que està passant ara i que estem ara exhumant els nostres familiars. Després de 80 anys hem aconseguit el desig de les nostres iaies, que és portar-les a casa. Ara, tot seguit, continuarem parlant amb els familiars per recollir totes aquestes impressions des d'ací, des del cementeri de Paterna. Cinc i 32 minuts de la vesprada. Continuem en directe, en A Punt Directe, per descomptat que sí, ara amb una nova taula d'actualitat per a parlar d'aquest Consell de Ministres que ha aprovat l'avantprojecte de llei de memòria democràtica, un pas, de fet, de gran rellevància que implica, entre d'altres coses, ja les anirem analitzant al llarg de la vesprada, perquè temps tindrem, la possible prohibició d'un costat de la Fundació Franco i la conversió del Valle de los Caídos en un cementeri civil. Per a debatre i analitzar tot aquest avantprojecte de llei tenim en taula d'un costat el senyor Javier Paniagua, que és catedràtic d'Història Social i de Pensament Polític. Molt bona vesprada, benvingut. Bona vesprada. Moltes gràcies per estar així amb nosaltres. El periodista Miquel Ramos, bona vesprada. Bona vesprada. Benvingut també. A la meva dreta, Maria Caballero, periodista de ràdio. Benvinguda. Moltíssimes gràcies. Bona tarda, bona vesprada. Molt bé. I Vicente Ordaz, cap d'informatius de la cadena COPE Comunitat Valenciana. Benvingut també a Punt Directe. Gràcies i bones tardes. La pregunta la llance ja, perquè aneu ja mullant cosetes. En la llei de 2017, de fet, llei de memòria històrica. Ara, esta nova llei, que fa, sembla ser, uns quants passos més. La considereu necessària? No la considereu necessària? Per exemple? Vale, pues a ver, yo creo que ahora mismo no es necesaria. Creo que estamos debatiendo sobre esta ley de memoria democrática, de memoria histórica, cuando acabamos de conocer que España es el segundo país con más incidencia de virus del mundo. Es decir, estamos hablando de una magnitud muy grande. Nosotros nos preocupamos en intentar reabrir heridas del pasado, cuando creo que el presente es mucho más complicado. Aquí da igual hablar de paro, da igual que los jóvenes no encuentren trabajo, da igual que la gente aún esté por cobrar las ayudas de los ERTEs, da todo igual. El tema de la ocupación se niega, el vicepresidente lo niega. Aquí lo único que importa es reabrir unas heridas que creo recordar. Los que participaron en esa guerra civil se abrazaron y se perdonaron. Bé, jo volguera saber si Miquel està d'acord amb això que estàs dient. No, jo evidentment pense que no és que siga necessària, és que arriba molt tard, arriba en 40 anys de retard esta llei i bueno, a mi m'agradaria saber si i les famílies, no?, que encara estan buscant els seus éssers estimats, que estan soterrats encara
de les execucions a les fosses comunes pensen el mateix, que siguessin necessaris o no. Jo pense que una vegada estigui tot això resolt i moltes altres coses que suposo que al llarg del debat eixiran damunt de la taula, doncs podrem parlar ja de canviar de tema. Malauradament, les ferides estan ben obertes encara. Vicente. Yo creo que el gobierno actual, como el pasado, como el próximo que venga, tiene la obligación de poner los recursos económicos, sociales y políticos para que todos aquellos que no saben dónde está enterrado su abuelo, su bisabuelo, su hermano o quien sea, lo encuentren. Faltaría más. Fuera de eso, como decía un poco María, que en estos instantes, hoy, que el Banco de España explica que la situación económica y financiera de España es la peor, por supuesto, de toda la Unión Europea civilizada y desarrollada. Que España es, objetivamente, el país con más contagios por cada 100.000 habitantes de coronavirus. Que tal momento como hoy, en vez de estar hablando de eso en esta tertulia, en la COPE, en el radio, en todos los medios, o sea, si hoy viene un tío de Milwaukee a España y coge toda la prensa escrita, y coge los periódicos, y coge las radios, y coge los informativos de televisión, verá que la apertura de todo es esto. Y entonces me imagino que al que tenga al lado en la sala de espera le dirá, oiga, aquí no tienen ustedes ningún caso de coronavirus, ¿verdad? Y aquí todo el mundo tiene trabajo. Y aquí, vamos, esto funciona como un avión y todos los niños van a ser ingenieros. Le dices, no, mire, estamos como estamos. Entonces te dirá, oye, pues no termino de entender que esto lo estemos hablando hoy de una guerra que terminó hace 80 años, 80, con un caudillo, pero que luego hablaremos también, que murió hace 45. O sea, que si no ya que era coronavirus, la podías ver. ¿No? ¿O cómo? Yo digo que no es el momento... Y que es importantísimo que este gobierno ponga los recursos necesarios para que se busquen a las víctimas. Más allá de eso, todo lo que viene paralelamente creo que es discutible. Señor Paniagua, que el veig moure's. ¿Ho considera necessari fins a una plena? És un problema de si és necessari o no és necessari. N'hi ha que contextualitzar un poc tot el que ha ocorrit en el món sobre les guerres civils. Perquè resulta que diuen, bueno, ara si ve un senyor de Milwaukee, bueno, si ve un senyor de Milwaukee, o si ve un senyor de Chesterton, o si ve un senyor de Virginia, resulta que allí la guerra civil d'Estats Units encara està viva. És a dir, ahir hi ha hagut una polèmica molt gran, i a més Virginia, per exemple, té un índex de coronavirus molt més gran que el d'Espanya. Per això que estàvem comentant ells, no? N'hi ha que veure que les estadístiques no es fan d'un any per un altre, sinó les estadístiques se fan en un període llarg, com el producte interior bruto o com qualsevol altre tipus d'estadística demogràfica, no solament en un any. Efectivament, nosaltres estem molt mal ara, però també estava molt mal Itàlia abans de nosaltres, també estava molt mal França. França ha tingut un rebrote molt gran últimament. Per tant, discutir sobre això és un problema d'estadística i de procés. Si això continua, i Espanya està en un procés... Professor, estadística que influye i que influye en les persones, que muere gente. Sí, sí, però si això no té res que veure en el que pugui fer un Consell de Ministres sobre determinades qüestions, com és el de la Guerra Civil. Jo voldria plantejar que, en primer lloc, les guerres civils no duren ni 3, ni 4, ni 5 anys. Duren molt de temps. La qüestió està, per exemple, en el que ha ocorrit en la Guerra Civil Americana. Encara està present, encara n'hi ha manifestacions, encara han hagut morts en Virgínia i en la universitat per a la qüestió de les estàtues de David Jefferson, que va ser el president de la Confederació, i del general Grant Lee, que va ser el general editor. Però va passar igual a Anglaterra. Al senyor Cromwell, que va ser l'únic que va proclamar una república en Anglaterra, lo van agafar de Westminster, on estava soterrat, lo van tirar del soterrament i lo van tirar al Tàmesis. I la seua... ¿En qué mal momento he traído el ejemplo del tío de Milwaukee? No, escolteu, no. ¿En qué mal momento he traído el ejemplo del tío de Milwaukee? No, lo dic que... Perquè així hi ha debat, així hi ha debat, i tindrem ocasió d'explicar-nos tot, si permeteu. En tot això, lo que passa en Croàcia, per exemple, lo que ha passat en Bòsnia i Herzegovina, lo que ha passat en Sèrbia... Nos quedamos en Espanya, no nos queda todo. No, perdona, Espanya està dintre del món. I de referències, en fi, en parlarem. I este coronavirus és global. Moltes gràcies. Mireu, jo abans de res el que volguera és fer un exercici d'abstracció una miqueta, saber quina és l'essència d'esta nova llei de memòria democràtica, la resposta en este vídeo.
L'avantprojecte de llei de memòria democràtica aprovat ahir pel Consell de Ministres és un nou pas en el camí que va iniciar el govern socialista de José Luis Rodríguez Zapatero al 2007, quan es va aprovar la llei de memòria històrica. 13 anys després, moltes coses han canviat a Espanya. El 24 d'octubre del 2019 ja ha passat a la història com el dia en què es va exhumar del Valle de los Caídos el cos del dictador. Un moment esperat per molts durant dècades i marcat per un procés llarg i ple d'obstacles. L'enfrontament entre el govern i la família de Franco i diverses decisions judicials van ajornar una exhumació que en alguns moments semblava que no arribaria mai. El vol d'aquest helicòpter amb les restes del dictador camí del cementeri de Mingo Rubio posaven el punt i final a aquest episodi de la nostra història. Quedava per resoldre una altra qüestió cabdal que ha marcat el rumb del govern de Pedro Sánchez: el futur i la resignificació del Valle de los Caídos. Ahir, l'avantprojecte de memòria democràtica anunciava que el Valle es convertiria en un cementeri civil, en un lloc de descans per a les víctimes de la Guerra Civil i del franquisme. Una resignificació que trau del Valle de los Caídos tots aquells elements d'exaltació del franquisme. El Valle de los Caídos quedará en el futuro con la resignificación, que estudiaremos como un cementerio civil, protegido por el patrimonio nacional, donde las más de 30.000 víctimas de los dos bandos de la guerra tengan paz y respeto por parte de todos. La futura llei de memòria democràtica també preveu l'anul·lació de totes les sentències del franquisme. L'impuls decidit per la recuperació de les víctimes a les fosses comunes tindrà un pressupost de 450.000 euros. A més, es crearà una fiscalia de memòria democràtica al Tribunal Suprem. L'ensenyament d'esta etapa de la nostra història també es modificarà per complet, amb una adequació dels currículums d'ESO i batxillerat. La llei de memòria democràtica prohibirà l'exaltació del franquisme i aplicarà sancions i multes pels incompliments, cosa que deixa la porta oberta a la clausura d'entitats com ara la Fundació Francisco Franco. Cinc i 42 minuts de la vesprada. Hi ha molts assumptes en aquesta llei. Hi haurem d'anar digerint-los a poquet, però a mi m'agradaria entrar sobretot en les ferides, en el que cou, en definitiva. Miquel, què li cou a l'oposició, als partits de l'oposició, del contingut d'esta llei? Què li cou? Bàsicament, la dreta espanyola és una dreta revisionista, és a dir, que no vol acceptar, les misèries d'aquell règim del qual són hereus, perquè no oblidem d'on ve la dreta espanyola. Això per una banda, i per altra banda, lògicament, treure els draps bruts, ja no només del franquisme, sinó de com s'ha construït la democràcia espanyola, és posar-li un espill davant que possiblement no li agrada massa el que veu. Jo penso que, en aquest cas, la Fundació Francisco Franco no passa de ser una anècdota d'una anomalia democràtica que tens en si mateix a Espanya. I Espanya és que s'ha creat, la democràcia espanyola ha sigut una transacció del franquisme, és a dir, no ha sigut un trencament democràtic, sinó que ha sigut realment una concessió, entre cometes, dels franquistes, que era insostenible, el règim llavors, i van fer aquesta transacció conservant tots els privilegis dels franquistes, dels qui se van lucrar amb el franquisme, que és un meló que algun dia hauríem d'obrir, qui s'ha enriquit amb la dictadura i continua avui mantenint el poder, més enllà de qui governa. Una cosa és el qui governa en la política, o qui gestiona la política, i l'altra cosa és qui té el poder real, econòmic i el poder. En aquest cas, jo penso que, lògicament, a l'oposició no li agrada que treguem totes aquestes coses perquè posa en evidència la baixa qualitat democràtica d'aquest estat, malauradament, no? I això per una banda. I segona, que ja d'una vegada s'haurà de parlar de tot el que ha passat ací, no només durant dictadura, també durant la transició. Que és un període fosc, que no ens oblidem que Martín Villa l'han hagut de jutjar a l'Argentina, perquè ací no hem sigut capaços d'articular els mecanismes suficients com per a jutjar un responsable d'assassinats i de tortures. És a dir, tu creus que Martín Villa és un responsable d'assassinats i tortures? Absolutament. Un responsable directe d'assassinats i tortures. I ho dic en mayúscules. El resto de presidentes de gobierno todavía vivos de la transición, ninguno apoya esa... Per a mi són còmplices. Sí, sí, sí. Per a mi són còmplices. Felipe González és còmplice. Sí, i Zapatero també. Zapatero també. També, els dos.
per haver signat un manifest a favor d'una persona que estava al càrrec d'un ministeri i d'una dictadura també, quan es van produir tortures, assassinats, execucions, etc, etc. Per tant, a mi així no n'hi ha mitges tintes ni qüestions ideològiques, és una qüestió objectiva i de fets. Entonces, a ver si lo he entendido bien, o sea, tú afirmas e insistes en que durante el tiempo ya de transición y durante el tiempo ya de la democracia, entiendo después del 78, en España hubieron torturas, secuestros y asesinatos. No, y actualmente también. Obviamente que en España hay torturas. Actualmente en España continúa la verdad. No digo yo, lo siento, Joan, pero me he perdido. El Tribunal Europeu, el Tribunal Europeu de Drets Humans ha condenat a l'actual ministre d'Interior, al senyor Marlaska. Evidentment que continua havent tortures en España. No, pel que li cou a l'oposició, per això s'oposa, naturalment. Jo a l'oposició, que jo nunca doy consejos a nadie, le daría uno. Y es que se apruebe la ley, que se apruebe ya, que no busquen grandes enmiendas, que no busquen grandes debates, que esto se apruebe ya y se aparte, y que el gobierno se ponga a hacer lo que de verdad tiene que hacer, que es arreglar la economía, arreglar la situación sanitaria y arreglar todos los problemas que tenemos. Es el único consejo que yo le daría en este momento a la oposición, que sé, por supuesto, que no lo va. Atengueu-me. En una entrevista de ràdio, el president de la Fundació Francisco Franco va afirmar en saber els detalls d'esta llei i davant la possibilitat que es poguera, d'alguna manera, il·legalitzar esta fundació, que si era precís, se n'anava a un país lliure, s'exiliava a un país lliure. Espanya no és un país lliure? No. Ah, ¿no? Yo creo que no. De hecho, creo que nos falta muchísima más de libertad, no me voy a atrever, que esa época, pero con la boca grande se nos dice que somos libres, que podemos opinar, que podemos decir lo que nos dé la gana, pero lo que le gusta mucho hacer a este gobierno es etiquetarnos y enfrentarnos. ¿Es lo mejor que sabe hacer este gobierno? Bueno, generar cortinas de humo, que es lo que estamos viendo. En cuanto tienen un problema, enseguida desvían el tema, como con... Sacar a Franco es muy recurrente. Exacto. ¿Eh? O sea, hay un problema, sacamos a Franco. Y luego también y el enfrentarnos. No aquí es, o eres republicano o eres monárquico, o eres de derechas o eres de izquierdas. No, es que resulte que yo... No, no, ¿usted está en contra de la memoria histórica? ¿Sí o no? No, es que resulta... No, pues entonces eres un facha. Eso es lo que hace el gobierno. La sensación que me da a mí, mi opinión. Y lo que decías, y acabo muy rápido, lo que... Creo que escuece, o por lo menos a mí personalmente, me enfada, me da rabia, incluso me llega a indignar, es que a pesar de la situación que ya la hemos comentado, que creo que no es el momento, si vamos a recordar, vamos a recordarlo todo, vamos a abrir todas las fosas, ¿no? Y mientras que la Fiscalía... Sí. Va a investigar, ¿no? Va a analizar esos juicios. Y Miquel está sentint. Y Miquel está sentint. Y mientras la Fiscalía va a analizar los juicios de la Guerra Civil, la Fiscalía archiva todas las querellas que actualmente hay contra las negligencias de este gobierno por la pandemia. Archiva investigar la Caja B de Podemos. Archiva los presuntos abusos a menores en Palma de Mallorca. Y queremos homenajear, queremos... Bueno, pues que toda la gente que participó en la Guerra Civil, rendirle un homenaje. Esas personas, y acabo rápido, Joan. Esas muy rápidamente, sí, porque es que voy a sentir también vale, la resta de esas personas que queremos rendir homenaje, hoy sus hijos se están muriendo en las residencias y nadie les está haciendo caso. Miquel. No, jo és que estic totalment d'acord en que s'ha de fer tot el possible per a solucionar el tema de la pandèmia i penso que és la prioritat. Ara bé, jo crec que obrir un diari i no és exclusivament parlant de pandèmia, que en la política, la gestió diària de la política no és exclusivament la pandèmia, hi ha mil temes que s'han de solucionar i mil temes que han de seguir la seva marxa normal com en qualsevol altre país. No crec que així estiguem ara inventant-se res. Respecte al tema d'obrir totes les fosses se van obrir, no totes no, se van obrir només les que van ser censades de desaparecidos por la barbarie roja en el año 39, es decir, casi 100 años que se van a abrir ya les fosses del bando feixista que van ser assassinats per els republicans. I han tingut 80 anys d'homenatge, és a dir, jo crec que no estem demanant res estrany de que Ascensión Mendieta o els milers de familiars de fusilats que estan en el paredón d'Espanya, que és el cementeri de Paterna, puguen traure els seus familiars. Després ja parlem de tancar ferides i canviar de tema, però és que a mi em sembla que igual que estem parlant d'això, demà se parlarà de futbol, després demà del Papa de Roma i d'ací quatre dies de les falles. I això no vol dir que deixem de banda el tema de la pandèmia. Però una cosa és hablar i altra cosa és invertir diner en això. Volia parlar en el... Sí.
Sí, sí, volia parlar sobretot amb el professor, perquè hem sentit Maria fer una comparació, la veritat, una miqueta allò, perquè ja, ha comparat la mala gestió, la presumpta mala gestió del govern en la pandèmia amb els morts de la Guàrdia, Civil. Sí, jo crec que... De la Guerra Civil, perdó. Si parlem de la Guerra Civil, parlem de la Guerra Civil. Ja he dit abans que la Guerra Civil no s'acaba en 80 anys, com no s'acaba la de la Guerra Civil nord-americana en 162 anys, com no s'ha acabat la Guerra Civil francesa de la Revolució Francesa, com no s'ha acabat la d'Anglaterra i molt menys la de los Balcans. És a dir, les guerres civils duren molt de temps i formen part de la mentalitat de la societat i de la gent. La gent que no solament l'ha viscut, sinó que l'ha transmitit familiarment. Per tant, les guerres civils permaneixen molt de temps. Què ha passat en Espanya? Bueno, en Espanya ha passat una qüestió que no ha passat en Alemanya. L'alemà, encara que estigui a favor del nazisme, sap que ha perdut la guerra. Ha perdut la guerra. I, per tant, té que acceptar que quan uno perd una guerra, la veritat és que això acaba sempre en una situació, desgraciadament, que tenen que callar-se, i ahir sí que s'ha posat una sèrie de... quan les tropes de l'Aliança han entrat en Alemanya. Això no ha passat en Espanya, és l'únic país on, diguem, d'alguna manera, el Franco va guanyar la guerra. I això és un fet clar. I el que passa és que quan nosaltres hem entrat després de la Segona Guerra Mundial i després de 38 anys dintre del sistema europeu, ens hem trobat com que la societat europea era diferent a la història nostra. Però és un escaló insalvable. Sí, no, jo no dic que sigui salvable o no. Dic que això és una realitat, que aquí n'hi ha molta gent que sentís que ha participat en la Guerra Civil. La mateixa llei del 2007 de Zapatero va tindre un gran debat, no solament un debat entre els historiadors, o sigui, els historiadors d'un estil o d'un altre van discutir si era necessari o no una llei de memòria històrica. N'hi ha un historiador... Perdó, n'hi ha un historiador... Però molt ràpidament, perdone. N'hi ha un historiador jueu que es diu Rief, que és el fill de... és el fill de Susan Sontag, una de les grans intel·lectuals nord-americanes, que té un llibre que diu El derecho al olvido, que també deberien aplicar... Permetem, senyor professor, sí, perquè és que tenim pendent una videotelefonada, tindrem ocasió de continuar parlant-ne, no?, perquè volem sentir totes les veus en este programa, tots els punts de vista, i particularment també en el cas dels afectats. Per això ens atén en directe en estos moments el president de la Fundació Francisco Franco. Els convidem a tots els que tenim en taula a que participen en esta conversa i que li facin les preguntes que consideren pertinents. Senyor Juan Chicharro, bona vesprada. Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Buenas tardes. Usted ayer directamente amenazó con irse a un país libre, dice usted, ante una posible ilegalización de su fundación. ¿Por qué plantea irse de España? ¿No es un país libre, como planteaba con los invitados? Puede que lo sea en este momento. Está en vigor. Esta ley entra en vigor y sobrepasa todo el proceso judicial que nos han y también se legaliza la fundación, pues eso querrá decir que se han cercenado derechos fundamentales de libertad de opinión, de expresión y de pensamiento y también de igualdad, que dice que ningún español puede ser discriminado por sus ideas y por lo tanto, pues en ese caso, pues no nos quedarán pocas alternativas, ¿no? Y una de ellas posible, pues es efectivamente, y la tenemos en la carpeta, pues la posibilidad de irnos a un país que sea libre, donde yo pueda opinar, aunque a otros no les gusten. Porque mire, a un señor le podrá gustar más, menos o regular el régimen de Franco, como me puede gustar a mí más o menos, largo caballero, Stalin o Lenin, ¿no? Pero, mire usted, la Constitución les da opción a poder opinar sobre ello. Si a mí me cercenan esos derechos fundamentales, pues no nos quedará más remedio, pues irnos a lo que llámelo usted como quiera, exilio, no lo sé, porque a lo mejor no es necesario. Hoy en el mundo globalizado, a través de Internet, se pueden hacer muchas cosas. Pero mire, me gustaría, si me lo permite, decir un par de cosas a propósito de lo que vengo oyéndoles, ¿no? Decía el filósofo norteamericano Noam Chomsky que cuando un gobierno es incapaz
de solventar los problemas de su pueblo, lo que hace es distraer la atención pública con otros problemas. Pero tampoco me iría yo por allí. Y le diría al hombre, es que no sé cómo se llama, al hombre joven que hay ahí, que mire usted, sí, efectivamente. Miquel Ramos. Mire usted, yo no me opongo en absoluto de ninguna de las maneras a que se hagan todas las asociaciones y se identifiquen a todos los republicanos, efectivamente, que pueden estar en Cunetas. Disculpenme un momento. Uno de nuestros invitados en la mesa, creo que por alusiones, le quiere replicar. Escuchar, ¿me estaba preguntando algo? Sí, pero es que no he terminado, ¿no? He dicho que lo que quería decirle es que yo estoy de acuerdo con que efectivamente ya va siendo hora, probablemente, si no lo era antes, de la exhumación y dignificación de esa víctima de la que usted habla. Pero mire usted, una ley no puede ser de parte, porque hay más de 40.000 también nacionales fusilados y desaparecidos, asesinados en miles de cunetas. Y también, incluso, por el FRAP, Grapo o ETA, hasta el año 78. Y también, es decir, muchos anarquistas, muchos, miles, fueron asesinados por los comunistas, Miquel, en Barcelona, en mayo del 37. ¿Qué te agradaría explicar, señor Pizarro? Pero quizás hubiera sido mucho más inteligente en esta nación, pues lo que en algún momento me parece que propuso Miquel, el Partido Popular, no estoy, que se llama Plan de Concordia, ¿no? Y nos pusiéramos todos de acuerdo y dejáramos de echarnos los trastos a la cabeza, porque como muy bien ha dicho ese profesor, el profesor que creo que está ahí, si no, no vamos a acabar nunca, porque sale esta ley, pasado mañana sale otro gobierno, la deroga, pues ya me dirá que vamos a estar así toda la vida. Yo creo que ya va siendo hora de que cada uno, todos nosotros, vayamos, fin y al cabo lo que dice la tradición. Y los que hicieron la guerra. Juan, un segundo. Miquel, yo creo que sí, le tenía bueno, que decir. A mí me hace mucha gracia hablar, escucharle hablar a los fascistas de Concordia, ¿no? Y sobre todo cuando ha estado 40 años sometiendo al pueblo español a una dictadura. Déjeme hablar, por favor. Y segunda, eso para empezar. Y luego, además, a mí me sorprende mucho toda esa gallardía de la que hacen gala los fascistas, vuelvo a decirlo, ¿no? Luego, cómo son de llorones, ¿no? Precisamente cuando lo que queremos es que las familias de las víctimas puedan recuperar sus cuerpos y que los crímenes que hayan cometido, que son de lesa humanidad para mí, porque para mí esto fue un genocidio ideológico lo que pasó en España, para mí estos crímenes no prescriban y se juzgue a los culpables. Es decir, y como decía antes, le recuerdo, señor Chinarro, usted no es, y su fundación para mí no es más que una anécdota, que es propia, digamos, de esta anomalía democrática que tiene España, ¿no? Y que ha tolerado no solo que ustedes existan como fundación y encima vivan de ello con dinero público durante muchos años, no solo eso, sino que ahora encima tengamos que aguantar sus lloros porque de una vez por todas nos vamos a igualar al resto de Europa democráticamente y vamos a prohibir que este tipo de fundaciones que hacen apología de regímenes cómplices del nazismo, como fue el franquismo, es decir, de los amigos de Hitler, por fin estén de una vez por todas donde corresponde. Y yo solo tengo una pregunta para usted, porque usted digo que representa precisamente esta anomalía y además en un dato muy concreto. Usted fue militar y usted además fue ayudante del rey emérito Juan Carlos. Todo está conectado, es decir, el rey Juan Carlos, el franquismo, la Fundación Francisco Franco, todo encaja. Usted, mi única pregunta que le voy a preguntar a ustedes, ¿le ha preguntado al señor Juan Carlos si le acoge en Abu Dhabi o allí donde esté? ¿Le va a echar un cable el señor por los servicios prestados? Señor Chicharro, adelante. Yo no sé cómo se llama. No sé cómo se llama y tampoco voy a ser Miquel, tan borde como usted. Se llama Miquel. Miquel, de utilizar apelativos peyorativos. Mire usted, yo no soy fascista, usted. Ni tampoco soy llorón. Me oye ustedes. Y le voy a decir una cosa. ¿Es usted partidario de la Fundación Largo Caballero? ¿O de Marx? ¿O de Stalin? Deje usted de hablar de países democráticos. Esta ley no es democrática. Stalin no gobernó España 40 años. Una dictadura. Franco sí. Me deja terminar. Yo le he dejado a usted terminar. Esta ley cercena derechos fundamentales de las personas. Y yo estoy en el año 2020. No estoy en el año 1940. Ni voy a hablar de retrovisión de la historia. Podría hablar,
probablemente a lo mejor hasta le convencía de muchas cosas si de verdad nos sentáramos y pudiéramos hablar. Pero es que ustedes no dejan hablar y están imponiendo una dictadura. Una dictadura ideológica. Sí, sí, así de claro. Y además sabe usted una cosa, mire, yo no comparto en absoluto todo lo que dicen de lo que hizo el régimen, para nada. Pero sabe usted una cosa, ustedes están haciendo ahora exactamente lo mismo. Que ustedes dicen lo mismo que Franco. Ustedes están haciendo... Sí, sí, exactamente lo mismo. O sea, que Franco era malo. Exactamente lo mismo. Franco era malo, entonces. Señor Chicharro, ¿está usted hablando de dictadura ideológica? ¿Ese es el concepto que usted ha... Miquel? No sé. No lo sé, es que a mí habla... Franquistas, hablando de derechos fundamentales, de dictaduras y tal, es que parece un chiste, realmente, es verdad, Que a este señor, el problema es que a este señor mis derechos fundamentales le traen sin cuidado. No, no, yo le respeto a usted, que haga lo que quiera, pero... Creo que antes, por alusiones, sí que se ha referido usted al profesor Paniagua. Voy a contestarle. ¿Me escucha, señor Chicharro? Y a lo mejor le... Sí, y el señor Paniagua creo que también le tiene que decir alguna cosa. Bueno, no. Simplemente decir que he sido diputado en el Congreso durante 14 años por el Partido Socialista Obrero Español y, bueno, yo estoy muy contento con que se haya hecho la transición como se hizo. De hecho, yo considero que el Partido Socialista Obrero Español, Partido Socialista también en Valencia, partido del PSPB, es el único partido de derecha serio que hay en España. Es decir, es el único partido civilizado, porque los demás partidos todavía están en la adolescencia y este partido tendrá muchas tragedias, como también muchas virtudes. Es decir, usted puede citar a Largo Caballero, yo puedo citar a Prieto, yo puedo citar a muchos socialistas que participan de unas teorías o de otras. Porque el Partido Socialista, si ha tenido algún valor, ha sido una organización y, dentro de lo que cabe, ha llevado a cabo, dentro de España, distintas reformas que no creo que hayan sido malas para este país. Lo del franquismo, pues mire usted, Franco, el defecto para mí de Franco, desde el punto de vista del historiador, es que no fue como Mustafa Kemal, que usted conocerá bien la historia de Mustafa Kemal. Mustafa Kemal hizo en Turquía algo que en España no se realizó, que fue el tratar de unificar a las dos partes de las dos Turquías, que ahora todavía, como he dicho antes, todavía sigue existiendo, la parte radical musulmana y la parte occidental. Mustafa Kemal fue un hombre que intentó, de alguna manera, en Turquía, de hecho, cambió el lenguaje, cambió el abecedario y prohibió el kefir, es decir, fue una persona, señor, que trató de unificar a las dos, señor, Turquías. En ese sentido, puedo decir que el franquismo, el defecto del franquismo, fundamentalmente, que también he de decir que tuvo virtudes, no lo digo sin ninguna. Yo he estudiado el franquismo desde el punto de vista historiográfico y desde el punto de vista económico, la entrada de los ministros como Ullastres, que fueron los que posibilitaron la actual. Pero el franquismo tuvo un defecto, y es que no integró a la sociedad española. Y eso es uno de los grandes defectos que no pueden olvidarse. Es decir, el franquismo no integró a la otra parte de España, como se ha demostrado a lo largo de estos años. Sense acabar el temps. I a mi m'agradaria plantear-li la última pregunta al senyor Chicharro. Me gustaría solo preguntar-li una qüestió molt ràpida. Si ustedes se tuviesen que ir, ¿a qué país se irían? Claro, de acuerdo. Yo hace mucho tiempo recibí propuestas de Estados Unidos, y concretamente de Austin, Texas, y las rechacé de plano porque dije que no tenía ningún sentido que nosotros estábamos en España. La metí en un cajón y se acabó. Quizás, ojalá no sea necesario. Entonces entiendo, señor Chicharro, que es Estados Unidos en un principio, ¿no? Es que se nos acaba el tiempo, señor Chicharro. Yo se lo agradezco mucho, pero se nos acaba el tiempo. Muchas gracias por habernos atendido. Muy, muy amable. Hasta luego. Buenas tardes, buenas tardes. En fin, els Estats Units, i s'assembla que és la decisió o ese oferiment, no?, que va arribar a la Fundació Francisco Franco. En fi, ho han sentit, la Fundació Francisco Franco ha amenaçat amb deixar Espanya, anar-se'n a un país lliure, en este cas ha contestat el senyor Chicharro que se n'anirien en un principi als Estats Units, no sé si finalment seria aixina. Nosaltres ens hem preguntat a quin país lliure podria anar-se'n en definitiva esta Fundació, la Fundació Francisco Franco. Li ho hem preguntat a Isabel Pastor, i Isabel Pastor ens contesta.
No. Joan, bona vesprada. Mira, nosaltres volíem estalviar-li creuar l'Atlàntic i hem mirat primer per Europa, concretament a Alemanya. Podria anar la Fundació Francisco Franco? La veritat és que no, perquè es considera un delicte d'incitació a l'odi exaltar qualsevol tipus de règim totalitari, especialment el nazisme. Se'n podria anar, per exemple, a Itàlia? Doncs resulta que no, que a Itàlia tampoc. No estan admesos ni salutacions feixistes, ni la visitació a la tomba de Mussolini, ni res semblant. Podria anar-se'n al País Vell? Se'n podria anar a França? Doncs tampoc podria refugiar-se a França, perquè és delicte penal l'apologia de crims de guerra o contra la humanitat. Els austríacs ho tenen claríssim. A Àustria es pena amb fins a 10 anys de presó la negació dels delictes comesos pels règims totalitaristes, especialment la negació de l'Holocaust. A Rússia, un poquet més lluny, hem mirat, doncs resulta que tampoc podria anar perquè es castiga la negació de l'enaltiment del nazisme. Pot ser un poc més difícil, ho tenia encara a Polònia i Ucraïna, encara que en tindria debat. Per què? Doncs perquè així es castiga tant l'enaltiment dels règims totalitaristes feixistes com també el totalitarisme vinculat al comunisme. A prop d'Espanya, vinga, va, hem mirat Grècia i Suïssa, atenció, tenen una legislació més oberta. De fet, no hi ha una prohibició explícita contra l'enaltiment del feixisme. O sigui que podria tindre aquestes dues possibilitats, Grècia o Suïssa. Pel que fa als països escandinaus, doncs potser també es podrien desplaçar, tot i que fa un poc més de fred. Per què? Doncs perquè Dinamarca, Suècia i Noruega sí que es parla de certes limitacions a enaltir règims totalitaristes o crims contra els drets bàsics de la humanitat, però atenció, així hi ha una apertura quant a la llibertat d'expressió. De tota manera, Joan, posats a proposar, potser li proposem que mire a Emirats Àrabs Units. Allà potser troba un país lliure, tot i que tenen algun problema en la llibertat d'expressió i respecte als drets humans. En qualsevol cas, sembla que la Fundació Francisco Campos, Francisco Franco ho tindria realment complicat, sobretot si vol circular per Europa. No ho penseu vosaltres? No sé, per exemple. Sí, a ver, lo tiene complicado. A mí lo que me parece curioso y bueno, pues un poco incluso hasta cómico, que tengamos que hacer ese estudio geográfico a ver dónde ubicar una fundación que realmente podría estar en nuestro país, con lo que comentabas antes de la libertad, ¿no? A mí, con todo respeto... Pero, claro, es que ellos han manifestado que realmente sí, se aprueba la ley... Legalmente puede estar en cualquier país de Europa. A ver si nos entendemos. Claro. Desde el punto desde el punto de vista jurídico, dependerá de cuáles son... La legislación, sino de lo que presente la Fundación Francisco Franco social en sus normativas. Claro. Si esa normativa no señala, lo que no está claro es que los franceses digan que si presentan de acuerdo con la ley de Francia, los franceses tendrán que aceptar la fundación. Pero yo pregunté, ¿tal como está ahora y amb les características d'ara? Sí. Sí, sí, tal com està ara. Seria viable? Sí, lo mateix que ha sigut viable en la societat espanyola actualment. Mira, Joan, con des del punt de vista... No, ells no diuen que són feixistes. Otra cosa és que nosaltres li atribuïm la qüestió de feixistes. Però des del punt de vista teòric i des del punt de vista del contingut jurídic, ells no diuen que són feixistes. I podria estar en Alemanya, on està prohibit el partit nazi sí, clar, i el partit comunista, per cert, en la Alemanya occidental. És a dir, tot això depèn de la... Ja vull dir... Ja, després de com vinguin de la final, nostra no? mentalitat, no? Que encara no ens hem llevat de damunt el que és la guerra civil. Això és el problema que tenim. No és per no estar en desacord amb tot el món, però jo sigo pensando que en estos instantes la ley de memoria histórica es el problema 1860 de España y 1859 más importantes. ¿Dónde se puede ubicar la Fundación Francisco Franco? Es el problema 660.432. A mí particularmente me importa muy poco dónde se pueda ubicar. Pues que es problema suyo. Pero, me importa, pero la prueba es, y lo podemos hacer en Apunt Directe o en la COPE o en el radio. O sea, yo propongo, para que tengamos la imagen fija real de la situación en estos instantes, es que mañana, por ejemplo, saquemos o una cámara o un micrófono a la calle. Llegamos 100 entrevistas, 100.
99, 33 en Castellón, 33 en Valencia y 33 en Alicante. Y le preguntemos a los valencianos cuáles son las cinco cosas que en estos instantes, las cinco, que digan cinco, no una, que digan cinco, que más le preocupan en este momento. Yo me juego una paella con todos los que estamos aquí a que ni uno saca el tema de la memoria histórica. Ni uno. ¿Podría ser otra cosa que paella? Ahora que vos estás desmentando, Vicente, no el tema de la paella, sino una altra cosa més seriosa. Sembla que els importa més i més a les persones amb les quals tindrem ocasió de sentir tot seguit, perquè precisament al cementeri de Paterna, la tristament famosa fossa 120 d'aquest cementeri, on hi ha milers, no sé, quantitats immenses de persones que van patir les represàlies precisament del franquisme i van acabar precisament soterrats en aquesta fossa comuna, tenim Sandra Calabuig. Endavant, Sandra. Més de 2.000, Joan, bona vesprada. Estem al cementeri de Paterna. Podríem dir que és el símbol de la lluita per la memòria històrica. Així, a 2005 ja es va produir la primera exhumació i, per tant, podem dir, Matías Alonso, president del grup per la recuperació de la memòria històrica, que estem parlant de que s'han dut exhumacions en les diferents lleis que hem tingut. Incluso con ninguna ley. Nosotros empezamos en 2005 exhumando a un guerrillero, el Manco de la Pesquera. Luego 2011-2012 la fosa de Pepicacelda, la 126. Y a partir de 2017 ya con la Diputación todas las demás que se han conocido. El 7 de setembre començaren els treballs d'exhumació en la 120. Tenim 13 persones que esteu veient ara en aquests moments en fotografies. Els familiars volen que estiguin presents avui ací per la seva memòria i per la seva dignitat. Per exemple, tenim a José Orts. Era el seu pare. No és així, Amparo? Sí, mon pare. Què suposa poder recuperar-lo de nou, aquestes restes? En paraules no se pot dir. De l'alegria, la il·lusió de la meva família i ma mare. Amparo tenia 4 anys, no?, tan sols, quan son pare va ser afusellat. 4 anys tenia jo. Però tenim més noms, més rostres, per exemple, Matías Iborra, si tenim a la seva neboda. Mon pare i els germans. Estic molt agraïda i molt contenta a veure si me'l donen i el portem a Massa Magrell i que descansi el Massa Magrell, que bona falta li fa a sa mare que estigui allà enterrat en companyia d'ella. Molts anys de lluita, Pepita, molts anys. Molts, perquè jo ja he peleat un muntó. Ja feren el Massa Magrell al Panteó, no sé quants anys fa que el feren. Ja volien treure-lo i no, i està en el Panteó, allà ficar la foto i el nom i tot, però bueno, ella que està així. A veure si ara tenim a sort i el portem al poble i que descanse. Mínim, dèiem, 13 persones, 13 represaliats, però podrien haver més. Sandra, i per això Maria Amparo Iborra feu una crida també, no?, a altres familiars. Sí, hi ha 13 noms i 10, n'hi ha 9 famílies que ja ens hem trobat i ens falten trobar 4 famílies més. Puc dir els noms? Molt ràpid. No, sí. Estem buscant a la família de Francisco Roca Serra, que és de Meliana, de València, Ramon Bacete Armero, de Villagordo del Cabriel a Emilio García Preciado y de la Puebla de Almoradid, Vicente Villarejo Serrano. La majoria han de dir que són de Melià, la majoria de persones que es troben en esta fossa, i també una cosa molt important, Amparo, Pepita, són, podríem dir, l'última generació que va tindre connexió amb aquestes víctimes. No és així, Matías? Sí, esa és la gran... Havíem de tancar ferides. Es que es nuestra gran preocupación, ellos. Ellos son lo último que queda de aquella generación que vio vivos a los de las cunetas, que jugaron en sus rodillas. Por tanto, esta nueva ley, como la actual de 2007, siempre han tenido ese objetivo, que cuanto antes podamos cerrar sus heridas y que puedan descansar sabiendo que han cumplido con la gran deuda de su vida, con su madre y con su padre o abuelo. Que esa generación acabe dignamente, porque una vez desaparezcan ya no habrá nexo entre generaciones y ya la lucha tiene otro cariz. Pienso que ellos son nuestra deuda de toda la sociedad española, más urgente y más profunda. Per
tant, es podeu imaginar el que suposa l'aprovació d'esta nova llei democràtica, de memòria democràtica per a tots ells. Un pas que reafirma eixa lluita que porta ja molts anys. Moltíssimes gràcies i gràcies a tots pel vostre testimoni. Acomiadem així. Moltes gràcies, Sandra, per aquesta informació indirecta. I com d'important és això que estava assenyalant l'últim dels convidats, eixe nexe que no s'ha de perdre perquè precisament aquestes persones, que són realment les que han estat prop de les víctimes, si es fan majors, si perdem massa el temps, perdrem aquesta vinculació i, per tant, és molt important, crec jo, això és el meu parer i la meva opinió, que de fet, a través d'aquesta legislació o a través de la que es planteja, aquestes persones puguen, d'alguna manera, recuperar aquestes coses. Això ningú lo discutís avui dia. No, però vull dir, m'ha posat un poquet en la pell. No, però què vull dir? Que ningú discutís. Nadie discute eso. Nadie discutís esa qüestió. Jo crec que això se deveria d'haver fet molt de temps abans i que realment els ajuntaments, els municipis i tot això, això és una qüestió de drets humans, és a dir, això ningú ho va discutir. El problema no és això, el problema està en que els altres sí que van recuperar els seus morts. O sigui, els altres sí que van recuperar els seus morts. Estos no han recuperat els seus morts fins ara. I això, naturalment, és una tragèdia. Miquel, crec que volies dir-ho. A mi el que més llàstima me dona és que sembla que ja ens costa suficient el haver de justificar que aquestes famílies puguen recuperar els seus familiars. Lògicament, cada vegada n'hi ha menys gent que s'oposa. Jo penso que al final és una qüestió ja d'empatia humana i de ser humà, i més enllà de les ideologies, però inclús així ja ens costa, com imagineu després, intentar passar factura realment a tot el que fou la dictadura. És a dir, que és el verdader problema de tot això. Jo penso que la llei, jo celebre que vagi molt més enllà del tema de les fosses, perquè penso que, lògicament, les fosses és important, però n'hi ha molt més ahí on rascar. I jo, com deia abans, és a dir, el problema també és estructural, és a dir, quina herència ha deixat el franquisme en la democràcia espanyola i què se pot millorar per a tractar de curar aquestes ferides no només a nivell humà, sinó a nivell polític. És a dir, quina herència tenim ara i com podem recuperar, diguem, més qualitat democràtica. Però que en este punt, m'agrada... És que ho hem de deixar. Mandes tu? La Mola Torre, soc la Mola Torre, la meva paradeta. Gràcies, Vicente, gràcies, Daniel. Gràcies a ti. Gràcies, professor. Molt amables els quatre per haver vingut i per haver participat, en definitiva, en este debat. Tornem a un altre punt del plató, perquè ja tenim Ferran Cano des del Mirador. Gràcies, Joan. Anem al costat més amable de la vesprada. Anem a intentar alegrar la vida a un dels nostres espectadors o espectadores amb este mirador de tardor que cada dia amaga un tresor de la nostra comunitat.